Veiem aquest pitcher. Tenim del sistema mètric decimal les unitats de capacitat i les unitats de massa. Mireu, tenim 1 litre és igual a 1.000 mil·lilitres, que és el mateix que 1.000 grams, és a dir, 1 litre és igual a 1 quilo. Això vol dir que en aquest pitcher, també anomenat gerra, tenim que podem posar tant substàncies líquides com substàncies sòlides. La capacitat màxima seria 1 litre i la massa màxima seria 1 quilo. També podem posar tant aigua, llet, vi, podem posar sucre, farina, i el que hem dit, que la capacitat màxima seria 1 litre, per exemple, d'aigua i la massa màxima seria, per exemple, 1 quilo de farina.